El vídeo que es reprodueix a continuació es tracta d'una cinta informativa de la Reserva Natural de Riet Vell. La veu narradora és el fil conductor que ens explica la finalitat d'aquesta iniciativa, els diferents espais que s'hi troben i la biodiversitat que hi conviu. Sota aquesta narració hi ha un seguit d'imatges i vídeos que il·lustren el relat. Aquestes imatges seran audiodescrites modificant el temps original de la peça per tal de poder oferir una millor claredat de la informació, posant èmfasis a les diferents espècies d'aus que hi alberguen. Espais naturals de Riet Vell. Davant d'una llacuna envoltada de vegetació, s'hi situa un rètol de fusta amb el nom Reserva Natural Riet Vell, Agricultura Ecològica. Riet Vell és una finca de camps d'arròs, situada al delta de l'Ebre al costat d'una antiga gola del riu Ebre, d'unes 54 hectàrees de superfície. Plantacions d'arròs, algunes amb cultius inundats i d'altres secs. A la finca es du a terme el cultiu ecològic de l'arròs. A diferència del cultiu convencional, aquest es caracteritza per no utilitzar cap tipus de producte químic per controlar les plagues d'insectes o de males herbes que poden afectar el cultiu. Per controlar les males herbes, que són competència directa amb la planta de l'arròs, es fan servir dos mecanismes principalment. El primer, llaurar durant més temps les terres per tal de fer sortir a la superfície els bulbs de la xufa, una de les males herbes. El sol asseca els bulbs i evita que pugui germinar quan el camp queda inundat. Un tractor llaura els camps de la finca. L'altre mecanisme és mantenir els nivells d'aigua als camps d'arròs molt més alts que els camps de cultiu d'arròs convencional per tal de retardar el creixement d'una alta mala herba, el mill. El fet de retardat del creixement fa que els cicles de l'arròs i el mill vagin una mica diferent i que no acabi afectant el creixement de l'arròs. Entrada al centre de visites de SEO BirdLife, edifici de color blanc de sostre inclinat. La finca de Riet Vell es va comprar l'any 2000 per part de l'empresa Riet Vell S.A., de la qual l'entitat conservacionista SEO BirdLife és el soci majoritari. Del total de la superfície de la finca, una part es va destinar a la renaturalització d'alguns ecosistemes del delta d'una bassa i una zona de canyissars, unes 11 hectàrees, la reserva natural, que dona refugi i aliment a una gran varietat d'ocells, unes 167 espècies, a qui es troba un observatori obert al públic per poder observar. Construcció rectangular de fusta per a l'observació d'aus, on diferents persones aguaiten la biodiversitat de la zona. A més d'aquests dos espais naturals a Riet Vell, es troben altres ecosistemes que poden albergar una fauna diversa. A continuació, es detallen una mica aquests llocs i les principals característiques que presenten. Camí d'arbres. Els visitants, quan arriben a Riet Vell, el primer que es troben és la barraca i punt d'informació, on està l'aparcament, la zona de taules, la botiga i els serveis. Aquest punt es troba a un extrem de la finca. A l'altre costat es troben la bassa i els canyissars, i al mig de la finca, la masia i l'era. Des de la barraca fins a l'observatori hi ha un camí flequejat per arbres, majoritàriament àlbers i oms, que donen un espai d'ombra a l'estiu i un refugi per a una gran quantitat d'ocells passeriformes, com ara el bitxac, el mastegatatges o el pit-roig. Mascle mastegatatges reposat sobre una branca amb insectes al bec. És un ocell petit amb el cap i el dors de color negre, el pit de color blanc i una petita taca blanca sobre el bec. A banda també es troben tamarius, algun freixa i alguns arbusts que donen una major diversitat a la zona arbrada i són el refugi d'alguns petits mamífers com poden ser la rata traginera i una gran varietat d'insectes. Era i masia. L'espai que ocupa la casa, on viuen els voluntaris ambientals que venen de diversos països d'Europa per conèixer el delta i el funcionament de la reserva natural, hi treballen i viuen a la mateixa finca. És una masia i un magatzem, construït als anys 40, on vivien els propietaris de la finca i els treballadors, i on s'emmagatzenava l'arròs.
El magatzem és un gran edifici d'una sola planta, de color blanc, amb plaques solars instal·lades a la teulada. Té diferents murals informatius a les parets exteriors, on es representen les principals aus que es troben en el Parc Natural del Delta de l'Ebre. Per tal d'evitar que la humitat del terreny pogués afectar l'arròs guardat, l'edifici té una càmera d'aire sota per tal de mantenir bé tot l'edifici en les millors condicions per guardar l'arròs. Això dona molts amagatalls per a un gran nombre de petits mamífers, rates i ratolins, que troben l'aliment entre l'era, la casa i el magatzem. Això fa que hi hagi una gran quantitat d'aliment disponible per a una família de rapinyaires nocturnes que habiten els magatzems, l'òliba. Aquesta caixa niu es pot seguir en directe gràcies a les dues càmeres que hi ha instal·lades. Fotografia de Mariano Cebolla d'una òliba en ple vol. Es tracta d'un ocell de la família dels mussols, de tonalitats marrons i grises, cara pàl·lida i en forma de cor. Bassa. Extensió d'aigua tancada, rodejada de vegetació espessa i diverses plantes aquàtiques situades al mig de la zona igual. L'actual bassa són uns antics camps d'arròs que, quan es va comprar la finca, es va reconvertir en espai natural. De la mateixa manera que les basses naturals del delta, la seva profunditat varia al llarg de l'any si hi ha més o menys aigua i va de 30 centímetres fins a 50 o 60 centímetres. Un grup de flamencs de color blanc busquen aliment a les aigües de la bassa. És una au aquàtica de grans dimensions, amb un coll llarg en forma de S i un bec encorbat cap a baix. Un capbusset comú reposa sobre l'aigua. És un altre ocell aquàtic de plomatge negre i marró. Té la vora del coll vermella i un bec negre amb la punta blanca. La bassa està flanquejada per una part dels tamarius i una part dels canyissars. A l'interior de la bassa podem trobar dos illes que són utilitzades per una gran quantitat d'espècies d'ocells, ja sigui per a reproduir-se o per descansar. Una parella de xatracs comuns descansa sobre una illa i un altre xatrac comú amb dues cries sobre una boga. Es tracta d'un ocell blanc de mida mitjana, amb les ales de color gris pàl·lid i les potes vermelles. El cap té una taca negra, com si hi portés un casc. A més, existeix una gran quantitat de bogues, una planta que creix a les basses, a l'interior de la bassa que són utilitzades per la gavina vulgar en època de cria o pels martinets i capons reials com a dormider. Una gavina vulgar i una cria posen sobre unes branques que surten de l'aigua. És una gavina petita amb una taca fosca que li cobreix el cap. I un martinet de nit està parat sobre una estructura metàl·lica. És un ocell de color blanc amb el cap i el dors de color gris fosc. Les ales són més clares i darrere el cap li sobresurten dues plomes blanques i llargues. També es construeixen uns nius artificials a l'interior de la bassa pels voluntaris i que són aprofitats pels xatracs comuns per a fer la seva cria. Canyissar. El canyissar, situat al costat de la bassa, dona refugi i aliment a moltes espècies d'ocells que tenen la seva dieta basada en mosquits i petits insectes, com ara la buscarla de canyar, el mosquiter o el rossinyol bord. Una buscària de canyar, petit ocell de color castany rogenc amb el pit blanquinós, posada sobre una canya, i un mosquiter sobre una branca d'arbre. És un ocell petit de color marró grisós, amb tonalitats groc i beix. També és un bon lloc per refugiar-se altres animals, com ara porcs senglars, dels quals es poden trobar les seues petjades, eriçons i guineus, perquè alguna vegada s'han reproduït a l'interior del canyissar. Arrossars. Els camps d'arròs són els que major superfície ocupen de la finca i al llarg de l'any es poden trobar diverses espècies d'ocells, algunes de les quals utilitzen els camps per alimentar-se, com a poder ser els ànecs, la polla blava o els ardeïts. Un capó reial camina dins de l'aigua, vora les canyes. Ocell de plomatge negre i tons coure, amb un bec llarg i lleugerament corbat. I una polla blava mossega una canya al cantó de la bassa. És un ocell de diferents tonalitats de blau, amb el cos fosc i el coll llampant. El bec és vermell igual que les seves potes llargues. Altres que utilitzen els camps per a la reproducció, com la polla d'aigua o el cames llargues, i d'altres que els utilitzen per passar els mesos d'hivern buscant menjar i descansant, com el bernat pescaire
o les fredelugues. Bernat pescaire, gran au de color gris cendra amb el coll allargat. L'hort. L'hort queda entre la barraca i la casa i és un hort ecològic, on tampoc s'utilitza cap tipus de producte químic. Unes quantes persones treballen a l'hort. Dues imatges d'insectes. Una libèl·lula de color daurat i una papallona reina de colors groc i negre. És un hort d'autoconsum per als voluntaris i és un lloc on es troben les verdures de temporada i una petita zona d'arbres fruiters. Aquí a l'hort es pot trobar una gran diversitat d'insectes, com ara llagostes, escarabats i tisoretes, que són l'aliment dels pollets del pardal xerrec, que fan els nius a les caixes niu que es troben pels arbres i les cases.